tothom que demana que hi ha alguns pides en el llibre que t'agraden per investigar. No ho faig, pica, no t'ho faig, però jo, no hi ha alguns pides. Calamar a tu notícia. Tu que prens la cara total de pilla de signa, que és una mia per a que fa massa pano. Ah, m'estrenes, la parella, excepte...